Tots sabíem que això algun dia podria arribar. Un gran productor que integra ja té una fàbrica de pinços propi, això fa que el preu del pinço no és el mateix que jo puc tenir quan el vaig a comprar. I l'integrador és el propietari al 100% de l'animal. Correcte. Nosaltres vam apostar per comprar els animals que ja teníem a casa amb aquesta integradora i a partir de llavors són propis. On hi ha el potencial d'immigració que treballa el sector són en sales d'esfer, escorxadors, transportistes en alguns casos. Un 25% del porc que es consumeix a Europa és porc català, això són uns números bestials. Si creem llocs de treball precaris, fa que tinguem aquest tipus de vides, sí, unes vides al voltant de la precarietat. Vull dir, com també genera el turisme, no? Al final, que potser és un model econòmic bastant similar. Des que va esclatar la notícia de la pesta porcina, el país ha pogut mirar-se al mirall i preguntar-se per un dels sectors més importants de la nostra economia, el sector del porc. Tant se val si ets dels de la teoria de l'entrepà podrit en unes escombraries d'una benzinera o d'una conspiració en la que un laboratori ha deixat anar un virus per acabar amb el sector. Sigui quin sigui la realitat de l'origen d'aquesta pesta, ens obliga a preguntar-nos per un sector que és molt gran, que emplea molta gent, que genera molts calés i que també genera molts desacords entre la gent que hi pensa, que en parla i que imagina un país pel futur i un món rural i un món de la pagesia i un món de la ramaderia pel futur, cosa que no n'ha pensat mai encara ningú, almenys en la darrera dècada. No és un tema fàcil. Podries asseure en una taula algú que li preocupés el medi ambient i et parlaria de nitrats, algú que et digués que la Catalunya rural s'ha salvat gràcies al porc i la defensaria aferrissadament, que ja no tenim la Catalunya buida o que no l'hem tinguda mai del tot gràcies en part a aquest sector. Sauries algú que li preocupi la immigració i et diria que és un sector que viu de la importació de mà d'obra barata, precaritzada, gairebé en condicions d'esclavitud, que té un impacte social, cultural, econòmic, en serveis socials molt més gran del que ens podem permetre. Nosaltres, des de l'Hora, hem parlat sempre d'un problema de model econòmic. Dependre d'un sector tan intensiu en mà d'obra importada, creiem, és un mal negoci pel país, però també és un mal negoci per la gent del país que viu d'aquests sectors o en aquests sectors, justament per l'estructura en què està organitzat aquest sector industrial massiu. Però el canvi de model econòmic no es podrà fer sense els productors, des de les macrogranges fins als grangers independents. Tampoc es podrà fer només amb ells. Per on comencem una conversa sobre el porc? I dic començar perquè és la nostra intenció entrar-hi a fons i fer més d'un podcast sobre el sector amb les diverses perspectives. Mentrestant podeu entrar al nostre web, alhora.cat. Allà hi trobareu informació sobre el nostre programa de model econòmic, però també articles com el de l'Anna Ponsoda sobre el col·lapse del sector del porc a les zones de Lleida. Però insistim, quina és la primera perspectiva que hem d'escoltar? Parlem d'un sector que genera 9.000 milions d'euros anuals i dona 35.000 llocs de feina directes, incomptables els indirectes, i que exporta el 65% de la seva producció. És un sector massa gran per parlar-ne políticament? És per això que per primer cop un conseller d'Agricultura ha reaccionat a una crisi, mentre que les crisis anteriors, que no afectaven un sector tan poderós, amb gent amb tants calés, no semblaven fer reaccionar ningú? Creiem que no, creiem que se n'ha de parlar, n'hem de parlar molt més. Hem de pensar entre tots molt més què fem amb el futur del país, amb el futur de les comarques on aquest sector és tan fort i amb el futur del sector mateix. Així que hem convidat els primers que cal escoltar per parlar d'això. Un ramader. L'Oriol Rovira, bon vespre. Bon vespre. És un ramader del Lluçanès, de Mas Terra i Cabres. És una explotació que té 300 truges reproductores, que després ens explicaràs què és això. És una empresa familiar, i els teus pares també. Produeixen 8.000 garrins l'any, que després s'envien a engreixar. Són ramaders independents, que vol dir que formen part del 45% de reproductores no integrades. Després també explicarem què vol dir això de ser una no integrada. I també que tenen una producció diversificada, tenen altres animals, en aquest cas vaques, si no m'erro. Gràcies per venir a Ensems, que és el podcast de l'Hora. Venir al podcast de l'Hora no vol dir donar suport a l'Hora, tampoc vol dir no donar-n'hi.
no venim aquí a boicotejar-li la vida a ningú, i ens acompanya també la Mariona Bosch, que ha insistit que la presentés com una truja reproductora i ha insistit que jo no ho faria. La Mariona Bosch és editora de Cràter, que és l'editorial que ha publicat el Premi Nobel d'aquest any. Enhorabona, Mariona. I a més és la secretària general de l'Hora. Gràcies per ser aquí. Que a més, com que té arrels al Lluçanès i té arrels també a la Garrotxa, ja fa uns mesos va organitzar un debat al voltant de la variant d'Olot, que és una variant que està molt condicionada pel sector del porc, perquè és una variant que la seva necessitat sorgeix de la necessitat de fer passar els camions no per dins d'Olot, sinó per fora, però la seva existència, al seu torn, incentiva l'ampliació d'un sector que grans sectors de la comarca no veuen com un sector de futur per tota la població. Dit això, comencem amb la pregunta clàssica d'aquest podcast, que insisteixo, és Ensems, el podcast de l'Hora, subscriviu-vos al canal, entreu a la web, feu-vos militants de l'Hora, doneu-nos tots els vostres estalvis, sumeu-vos al nostre projecte. De què no s'ha parlat prou pel que fa a la crisi porcina? Segurament no s'ha parlat prou dels petits productors, com pot ser el meu cas i de moltes famílies més, no? que directament pateixen aquesta crisi i que cada vegada que patim una crisi en qualsevol dels sectors, doncs els petits productors fa els que siguem els més els més... Ara no sortirà la paraula. Perjudicats, exacte. Llavors, per què cada crisi que passa fem més fort doncs, aquestes grans empreses, aquests grans integradors, aquestes grans pinçaires, aquests grans exportadors de carn, no? Que fa que això, que cada cop siguem menys qui ens dediquem doncs, realment a ser pagesos. Anem a explicar com funciona el model, perquè molta gent potser no n'està al cas. Hi ha això que has dit, les integrades, i vosaltres que sou, diguem-ne, les independents, per dir-ho d'alguna manera. Explica'm què és una producció integrada. Una producció integrada és una empresa que normalment té bastant bestiar, on té molt. Llavors el que fa és llogar granges de pagesos o no pagesos, depèn, a vegades hi ha gent que té una herència i té una granja, doncs la lloga. A canvi, doncs, aquest integrador porta el bestiar, el pinso, els serveis veterinaris, medicaments, etc. I el propietari ramader pagès d'aquesta instal·lació doncs, el cuidat i la gestió doncs, dels purins, etc. Llavors és un model doncs, que el ramader, el pagès, no té cap tipus de risc, ell cobra un tant per any o un tant per plaça a canvi de fer aquesta feina. I aquest cas l'integrador doncs, és qui té doncs, el màxim benefici, no? També és veritat que a vegades doncs, el mercat del porc és molt variat i és molt que durant, per exemple, a l'estiu la carn va més cara, que és quan es guanyen més diners, i a vegades a l'hivern s'hi perden diners. Llavors, en funció del curs de... O sigui que les integradores el que fan és llogar un tros de territori i el pagès s'ocupa de cuidar l'animal i de fer-se càrrec de, diguem-ne, la contaminació que pot generar el propi animal, diguem-ne, no? Bueno, no seria contaminació en aquest cas, perquè un purí ben gestionat doncs, és un adob excel·lent, però sí, podríem dir que és una cosa així. I aleshores el que obté el pagès a canvi d'això és estabilitat en un sector que és molt inestable i que si tens una producció petita doncs estàs una mica a mercè del que pugui passar. I això, l'integrador, que té una massa de producció gegantina repartida per diverses granges del país, diguem-ne que té unes economies d'escala que li permeten superar les crisis d'una determinada manera. Sí, clar, generalment doncs, un gran productor doncs, que integra doncs, ja té una fàbrica de pinsos propi, això fa doncs, que el preu del pinso que ell comptabilitza no és el mateix que jo puc tenir quan el vaig a comprar. Serveis veterinaris doncs, ja tenen la capacitat de tenir diversos veterinaris només per ells. Jo tinc un veterinari que el compartim amb no sé quantes granges. Vull dir, és clar, això, l'economia d'escala doncs, és el que ens ha portat cap aquí. I l'integrador és el propietari al 100% de l'animal. Correcte, sí. I el pagès cobra o bé un salari o bé tant per animal? No, normalment es cobra un tant per plaça, estem parlant d'un tant per plaça anual o un tant per plaça per porc sortit.
Llavors això, en funció doncs, de la capacitat d'aquesta granja, doncs, si és una granja petita, normalment tendeix a cobrar menys, i quan més gran i més nova és, doncs, i més bones instal·lacions i tecnologia pugui haver-hi en aquesta granja, doncs és normalment quan paguen més I això és el 55% de les reproductores és integrada i el 45% sou independents, és més o menys així? Sí, més o menys sí. És els números que hem trobat? Sí. És molt més recurrent, o sigui, la producció, o que és en el cas de les mares, és una tasca molt més complexa, molt més difícil, hi ha molt més inputs o molts valors a afegir, no, diguem-ne, és una gestió molt més complicada, per això encara hi ha molta gent que es veu en cor, no, de tenir-ho pròpia, no, diguem-ne, aquesta producció. Exacte. En canvi, en el cas de l'engreix, m'atreviria, segurament és el 90% de les explotacions de porc són integrades. Fem la distinció perquè tots ens entenguem. Una granja reproductora és una granja en la que... És una granja al qual tens mares, aquestes mares fas que reprodueixin, i tu d'aquests carrins que reprodueixen doncs els tens normalment fins a 20 quilos. Hi ha la fase de... cobreixes la truja, la fase de gestació, que això dura, un cop coberta, dura uns 114 dies, 3 mesos, 3 setmanes i 3 dies. Llavors tens el període de lactació, que això va depenent del maneig, doncs pot anar des dels 21 dies fins als 28, més o menys. I llavors tens entre 6 i 7 setmanes, aquests garrins els tens amb el desmamador, que és quan els treus de la mare, fins a subir aquests 20 quilos, que és quan marxen cap a una explotació d'engreix, que després l'engreix dura uns 120 dies aproximadament. Molt bé. I en canvi l'engreix és rebre el garrí a 20 quilos? Correcte, sí, l'engreix és rebre el garrí a 20 quilos, tu l'únic que has de dedicar-te que aquells animals estiguin sans i alimentar-los cada dia. Molt bé. Hi ha hagut un procés, no? Tant en el cas dels porcs com d'altres animals, d'escurçament de la vida, no? De cada cop, els animals viuen menys setmanes, diguem-ne, no? Hi ha un procés d'engreix molt ràpid, diguem-ne, prou ràpid, i aleshores sacrifica l'animal i es passa a la venda, no? Tu hi veus algun problema en això? O això són preocupacions d'urbanites que empatitzen amb els porcs? Bueno, al final qui es dedica a la ramaderia no ho fa per tenir un benefici, llavors tot el que tu puguis agilitzar o millorar en aquest sentit doncs són avantatges econòmics per part de qui siguin el propietari d'aquests animals, no? Si cada cop s'ha millorat més en el sentit doncs de una millor alimentació, vull dir, no sé, estem parlant que els índexs de conversió, que és els quilos de pinso que necessita un porc per fer un quilo, cada cop és més reduït perquè s'estan triant unes nutricions cada vegada més bones que afavoreixen més a l'animal al creixement. Llavors, en aquest sentit, l'únic que pot influenciar potser és amb la qualitat que té la carn, no? O fins i tot el tipus de raça. Hi ha varietats infinites de races. Doncs, llavors, cada raça té les seves característiques i els seus contres, no? Per dir una manera. Vosaltres per què sou independents? Per què no esteu integrats? No viuríeu més tranquils i tindríeu una vida més segura? Bueno, a casa sempre hem sigut molt de voler-nos complicar la vida, no? Benvingut al partit correcte, deixa'm que et digui. Estàs on has d'estar. Sí. De fet, nosaltres en aquest sentit som novells o no som molt experimentats, no? A casa meva es va construir la granja el 99, la meva mare era la pubilla, llavors el meu pare, quan es van casar, va decidir que volia continuar una mica el negoci familiar i en aquell moment tenien vaques de llet. I llavors era un moment en què s'havien de fer canvis o s'havia d'invertir bastant en el sentit de millorar les instal·lacions amb el tema de la munyida i tot això, i el meu pare amb el tema de la vaca de llet no li acabava d'agradar, no? Per dir una manera, i va apostar doncs, per fer una granja de truges. En aquell moment, clar, la construcció d'una granja va ser molt elevada en el tema econòmic i vam començar sent integrats. Vull dir, sí, vam començar sent integrats i llavors... Perquè aquesta és una altra cosa, no? Si els integrats reben finançament de les multinacionals per posar les seves granges... En el seu moment no, ara sí que es fa. Ara hi ha granges que necessiten millores i llavors el propi integrat diu, jo et faig aquesta inversió a canvi doncs, que durant 10, 15, 20 anys doncs, la integració que et pagaré serà menor. Et permetrà guanyar-te la vida, però clar, no tindràs tots els beneficis que
hauries de tenir perquè jo he invertit uns diners prèviament, no? Llavors, per la crisi del cereal el 2008, l'empresa que estàvem integrats, que no era molt gran, doncs va tenir problemes econòmics i se'n va anar a pique, i llavors, nosaltres vam apostar per comprar els animals que ja teníem a casa amb aquesta integradora, i a partir de llavors doncs som propis, diguem-ne. I ni això us passa pel cap integrar-vos? Aquesta crisi que tenim actualment amb la pesta porcina africana, doncs poder davallarà una mica en aquest sentit. Vull dir abans ho has dit, no? Que cada cop que hi ha una crisi hi ha menys independents i més integrats. Correcte. Per què els independents patiu més en una crisi com aquesta? Perquè no tenim la capacitat econòmica d'aguantar aquestes crisis, simplement és això. Vull dir, cada vegada els costos també són molt elevats o requereixes unes instal·lacions molt avançades tecnològicament, llavors tu has d'invertir constantment en millorar per poder ser competitiu, però clar, portàvem uns anys bastant correctes o fins i tot molt bons amb el tema econòmic, però això ha fet que també els ramaders o tothom hagi invertit, no?, per poder ser més competitius, per poder millorar les infraestructures i fins i tot per poder millorar la comoditat a l'hora de treballar, no? A vegades hi ha sistemes d'alimentació automàtics, temes amb ventilació, hem tingut de fer millores amb el tema de la bioseguretat per prevenir que entrin malalties de fora cap a dins de la granja. Llavors, clar, com que tenim un model econòmic que si ho guanyes una mica, una part l'has d'entregar al govern, llavors el que fas és invertir per no tinguer de pagar tants impostos en aquest sentit. Es pot viure bé amb una granja com aquesta? Sí. Fins ara, ara amb la pesta porcina crisi, però ja es veurà, no? Perquè sabem que durarà uns quants dies aquesta crisi, però sí, fins ara hem viscut, vull dir, en el meu cas som 3 germans, tots hem estudiat si hem volgut, i tots jo crec que tenim una vida correcta. I has parlat de que les grans integradores incorporen també la seva pròpia producció de pinso. No hi ha dependència de pinsos d'importació? No, o sigui, el que importem són els cereals. Val. Llavors aquí el que fem és fer aquesta mescla de diferents cereals i de diferents sals i minerals, etc., perquè això sigui el més òptim per alimentar els animals, en aquest cas. Però vaja, hi ha una gran dependència dels cereals pel que fa als cereals americans, sobretot, que venen cap aquí, es fan els pinsos i aleshores després el porc moltes vegades s'exporta, o en un número molt gran, un 65%, s'exporta, i llavors la gestió del residu que generi el porc és el que toca localment, diguem-ne, no? Entrarem a això, però abans vull saber, quan esclata la crisi, és a dir, quan surt a les notícies un porc senglar, quina és la vostra primera reacció? Merda. Vull dir... Però no m'has dit que era un bon adó, la merda. No, merda en el sentit de que tots sabíem que això algun dia podria arribar. A casa molts dies dèiem, aprofitarem, mentre duri la festa haurem d'aprofitar, no? I ara, doncs, ja ho tenim aquí. Ha sigut una sorpresa en el sentit de que ningú s'esperava que arribés d'aquesta manera, independentment de com hagi arribat, si el famós entrepà, que ja sembla que ja no és tant el famós entrepà, que si no és més aquesta hipòtesi de que hagi sortit d'un laboratori, i jo inclús en tinc més, no sé si són bones o dolentes, però bueno. Les volem saber, quines són les hipòtesis que corren en el sector? No sé, fa 10 dies va sortir una notícia doncs, que havien trobat porcs infectats a Polònia i que era culpa dels russos. Llavors jo no fins a quin punt pot ser un atac biològic de part d'un tercer país, no? Qui surt guanyant amb una crisi del porcí català? Doncs Argentina? Altres països que estan creixent i que volen obrir nous mercats. Deixa'm que ens desviem una mica, però és igual perquè l'ordre és per covards. Diguem internacionalment,
El que jo entenc és que el porcí català sempre havia estat molt important, però a partir del 2007 comença a créixer d'una manera cada cop més gran i aleshores hi ha dos moments que suposen un creixement molt fort. Un és la crisi porcina de la pesta porcina a la Xina, que fa que molts productors xinesos 2019-2021 hagin de tancar i matar moltes bèsties i aleshores hi ha uns acords comercials entre Espanya i la Xina que permeten un increment d'exportacions a la Xina. Correcte. Que ara amb aquesta crisi s'ha posat en qüestió, diguem-ne, no? Perquè s'han tancat les exportacions. I l'altre és el cas holandès. En el cas holandès, el Tribunal Suprem d'Holanda va emetre una sentència per la qual algunes de les contaminacions derivades de les granges quedaven prohibides i per tant s'havia de reduir la producció del porcí, jo diria que un 50% més o menys a Holanda, i això va fer que empreses holandeses desembarquessin a Catalunya a fer aquest procés d'engreixar aquí i aleshores enviar cap allà i tal. I això va suposar un creixement que darrerament, amb la recuperació a la Xina de part de les seves granges, que tenen aquestes macrogranges que són gratacels amb molta automatització i etc. I amb comerç amb l'Argentina, que encara fa el porc més barat que nosaltres, diguem-ne, això posava una mica en qüestió el model català de superexportacions i enmig d'aquest caos és quan esclata la pesta porcina. Això més o menys és un retrat fidel del que està passant? Sí, sí. Per tant, en la teva hipòtesi conspiranoica, que no la donem per vàlida, però que pensar-la ens agrada, qui sortiria beneficiat en aquest escenari són potser els productors argentins i potser els alemanys, que serien els dos competidors més grans. Brasil també, Rússia també està incrementant la producció porcina, per tant... Que faria sentit cap a la Xina, diguem-ne. Exacte, vull dir, a Rússia ja coneixem que amb els xinos són bastant amics, per tant podria ser una opció bastant viable. No sé qui sí. Necessitem un director de cinema català que faci una pel·lícula sobre una gran conspiració i un agent secret del Lluçanès. Bueno, al final moltes vegades diuen que la realitat supera la ficció. Totalment. Jo en alguns casos ho he viscut i dic, hòstia, és veritat. Vull dir, no en aquests temes, però no sé, vull dir, al final tot el que ens puguem imaginar segurament és real. Per tant, és un tema molt complex. Aleshores, no m'has acabat de respondre d'una manera molt clara per què no us integreu, però he entès que hi ha un punt que no és exactament econòmic, que no és que hi feu molts calés sent independents, sinó que és gairebé de llibertat personal. No, fins ara ens han anat bé a la vida fent aquest tipus de gestió i, per tant, doncs, com he dit abans, portem uns anys que són bons i ens ha permès que hem pogut guanyar-nos a la vida, no? A partir d'ara, doncs, s'ha de veure. Sabem que tenim una crisi que com a mínim durarà 12 mesos. Depenem molt, doncs, d'aquests preus, doncs, que ja què faran. Vull dir, ara han baixat una bestiesa, per tant, si aquests preus no remunten a, no sé, vam passar l'hivern, doncs segurament serà... Abans has dit que l'hivern ja és una temporada particularment baixa respecte a l'estiu. Per què és més baix el preu a l'hivern que a l'estiu? En el meu cas és al revés, perquè... perquè tu vas a contracicle. Correcte. Vull dir, normalment a l'estiu, quan hi ha més demanda, no sé si és el turisme, si és que la gent a l'estiu consumeix més porc o el que sigui, doncs el preu de la carn doncs, va més cara. I a l'hivern, doncs, com no hi ha tanta demanda, doncs no va més barat, diguem-ne. Però això també coincideix amb els índexs de producció. Normalment a l'estiu és quan produeixen més els porcs, o en aquest cas les mares, perquè venen que es cobreixen a l'hivern quan fa un temps més òptim per cobrir-se, no? per quedar prenyades. En canvi, a l'estiu és com que fa més calor, etc., doncs els hi costa més o no queden prenyades de tants garrins, per tant, llavors també això ens ajuda, no? Una mica aquesta fluctuació del preu. Llavors el que és el mercat del garrí és al revés, que els garrins de l'hivern, com que un cop engreixats es vendran a l'estiu, doncs a l'hivern van més cars. En canvi, els de l'estiu, com que s'han de vendre a l'hivern i ja se sap que aniran més baratos, doncs són més baratos. Molt bé. Tu, el model en general, si et fan la pregunta en genèric, el veus problemàtic? Creus que és massa gran? Creus que és disfuncional? Creus que són massa dependents d'aquest sector? Creus que la mà d'obra no és la correcta? Tens alguna opinió crítica sobre el model? Bastantes d'opinions crítiques. T'estem escoltant, estem disposats. El que has dit al principi, per exemple, de la variant d'Olot, no? Tinc companys doncs, que estan batallant perquè això no es faci o la culpa o culpable d'aquesta variant o d'aquesta gran demanda de vehicles que han de passar per la comarca
en part és per culpa del sector porcí, no? Llavors, jo penso que com a país no ens plantegem mai què necessitarem, no? O sigui, primer fem les coses, després veiem i d'on traurem les coses, el que necessitem per poder desenvolupar. No sé, per exemple, el cas de l'aigua, no? Tenim un país doncs, que pateix sequeres, que sabem que en patirem, i llavors, clar, hi ha sectors o hi ha models de negoci que necessiten molta aigua. Per tant, si no ens plantegem primer d'on traurem les coses o quines infraestructures necessitem per poder desenvolupar aquests negocis, doncs llavors tenim el que ens passa ara, no? Que tenim gent doncs, del territori que està en contra, que tenen tot el dret, no? Que veu gent que potser no està d'acord amb el model o que no està d'acord amb la gestió que es fa dels purins, per exemple, tot i que jo penso que la gestió és molt bona, és molt correcta. Sempre hi ha gent, no?, que fa les coses malament, però com a general doncs el sector està fent les coses molt ben fetes, penso. Però això inclús amb els turistes a l'estiu, no? Tenim la costa catalana plena de turistes a l'estiu i llavors amb una gran demanda també hídrica i en alguns casos doncs gent que no pot abeurar el seu bestiar perquè els turistes doncs, necessiten aigua. Doncs fem un plantejament també de tot plegat. Està molt bé tot això que dius, has obert molts temes, crec que els podem anar tractant, no? Hi ha fa la sensació que si treus el porc de l'equació, és a dir, si no et fixes en el producte exacte que està fent, el que hem vist els últims 20 anys és que el sector de les comarques no urbanes de Catalunya ha fet un creixement econòmic d'una gran audàcia, d'una gran capacitat de treball, amb unes línies de comerç internacionals que són bestials, perquè el desplaçament del porc català cap a la Xina és una virgueria del comerç internacional i de la globalització, i per tant a darrere hi ha gent que està a l'altura de les multinacionals més importants del món, perquè un 25% del porc que es consumeix a Europa és porc català, això són uns números bestials. El consum de l'aigua que deies és un consum d'aigua anual del món del porc equival, em sembla que són a 10 o 15 anys de consum domèstic del país, vull dir que estem parlant d'una producció que és altíssima, que si no fos perquè el producte que esteu fent és un producte que genera una sèrie de problemes al seu voltant, estaríem parlant del miracle d'una gent que no veiem a Catalunya una capacitat de desplegament industrial des de bàsicament a principis del segle XX, vull dir que i aleshores hi ha aquesta ambivalència, no?, de que al voltant del porc es generen bàsicament un problema de consum d'aigua, clarament, un problema de gestió del residu, que també en podem parlar, i un problema de tipus de mà d'obra que treu, no? Són els tres grans problemes del porc. Anem a atacar-los, no? El consum hídric, tu creus que és insostenible, tal com està? Insostenible, amb la situació que tenim o que es preveu que tindrem, en part, a segons quines zones, doncs sí, pot generar problemes, o ho és, sí. Per tant, anem a una sèrie de reducció? Del porc, No. Vull dir, ser gent del Pirineu, doncs que a l'agost doncs, va la gent al poble doncs, a passar les vacances i llavors doncs, l'aigua és prioritària per aquella gent, no pel ramader que està munyint vaques allà doncs, tot l'any. Són els dos grans sectors problemàtics, no? Que un és el sector dels porcs i l'altre és el sector del porc. És a dir, el sector dels turistes i el sector dels garrins, que són els dos sectors que fan un gran consum dels recursos del país i que el retorn econòmic que deixen no és tan gran com el cost que generen al país, podríem dir? No ho sé, en alguns casos segurament sí, en molts d'altres potser no, vull dir, clar, el cost hídric que té una granja de porcs també fa que, doncs, que aquella finca doncs, hi hagi un pagès, un ramader, una família que visqui, que està mantenint el territori, que gestiona la terra, que fa una gestió forestal adient al seu territori i que si un dia hi ha foc doncs, surt a apagar-lo o a llaurar els camps i que quan hi ha una nevada doncs, va a netejar les carreteres i que collons fixem gent al territori, no? Llavors també creem una petita xarxa a nivell local doncs, de paletes, electricistes, mecànics, el forner del poble o el bar,
Vull dir, això també són beneficis, no?, que genera la pagesia. Per tant, és aquesta balança que a vegades per segons qui penjarà per un cantó i per segons qui penjarà per un altre, i que a vegades és molt dèbil, no? Depèn de qui se la miri, doncs ho veurà d'una manera o d'una altra. Tu creus que a la pagesia podeu fer una gestió eficient dels boscos i de la fauna salvatge? Als boscos jo penso que sí. El que primer ens haurien de deixar-la de gestionar. Clar, seria això. Ens trobem que tenim unes normatives i unes càrregues burocràtiques molt elevades en aquest sentit, no? I que al final és un bosc que és com un arbre, no? Diguem-ne, i una persona que tingui pomers a Lleida, per exemple, ningú li diu com ha d'esporgar aquest arbre, no? Llavors, si ens imaginem que el bosc és un gran arbre, doncs hi ha moltes maneres de poder esporgar aquest bosc, no? O aquests arbres, doncs podem fer una gestió per silvopastura, per poder pasturar amb uns animals, podem fer una gestió per prevenir el foc o els incendis, podem fer una gestió més comercial en el sentit per un aprofitament al màxim econòmic possible, podem fer una gestió perquè sigui maco i perquè la gent en pugui gaudir, que al final el bosc jo penso que es pot gaudir de totes maneres i totes les gestions són vàlides, no? Vull dir, és això al final, no? Potser a algú no interessarà fer una gestió per fer un silvopasturatge, però un ramader que tingui una gran superfície de bosc, com pot ser el meu cas, per exemple, sí que li interessa fer una gestió en una clarimenta perquè hi hagi més sota el bosc, una pastura més bona sota el bosc, etc. Per tant, hi ha moltes maneres d'enfocar o de mirar-te en aquest sentit. No? I per l'altre cantó, el tema de la fauna salvatge, primer ens haurien de deixar qui volgués, els ramaders o els pagesos que volguessin, els haurien de deixar poder sortir a caçar, jo penso, no? I poder intentar gestionar aquesta fauna salvatge. Per altre cantó, tampoc penso que els ramaders haguem d'estar, a més de gestionar les nostres finques, els nostres animals, després agafar el rifle i anar a gestionar aquesta fauna, no? Per tant, és... El que passa que sí que hi ha una queixa recurrent del món de la pagesia, del món de la ramaderia, etc., que és que l'administració, tant la local, diguem-ne, en el sentit de la Generalitat, com les institucions europees amb les seves normatives, s'immiscueix molt en un territori que no coneix, impedeix que es puguin fer segons quines gestions, tant pel que fa als sotaboscos o pel que fa a la fauna, no? Que si els pagesos poguessin fer-ho a la seva manera, s'evitarien molts riscos que després es tradueixen en incendis, i que, en canvi, el que fa és diguem-ne, putejar-los amb burocràcies i amb regulacions que de vegades, si ets una gran macroempresa, pots sortir-te'n, però si ets una explotació més petita, no te'n surts, no? Creus que això és un retrat també fidel del que passa? Sí, el que passa que, per exemple, moltes d'aquestes grans empreses el que els interessa és la granja i prou. Vull dir, la gestió forestal és mínima i la terra la cultiven perquè la necessiten per poder aplicar les seves dejeccions d'aquestes granges. I ja està, vull dir que una gran empresa en molts casos no porta un valor al territori. Clar, vols dir que una d'aquestes grans integradores, per exemple, té una visió purament instrumental del que pot ser una granja i deixa de banda totes aquestes coses que estàs mencionant que podrien fer que hi hagués a llarg termini una idea de país pel món rural. Tu creus que això no hi és, no? En molts casos, sí. No en totes, perquè jo tinc veïns que són grans empreses, no? I que estan gestionant el territori, que tenen calderes de biomassa i, per tant, vol dir que treuen llenya del bosc i aquestes coses, però n'hi ha moltes que no. Està molt subexplotat, no, el bosc català. Jo diria que a la mitjana europea era més del 50% de la producció que es genera als boscos s'aprofita d'alguna manera o altra, i a Catalunya no arriba al 20% o potser un 22%. Vull dir que sí, la setmana passada estàvem parlant amb unes notícies que el Pirineu es gestiona un 8%. Imagina't. Doncs també és més difícil de gestionar el Pirineu, no? També perquè hi ha hagut despoblació més que altres. Hi ha una despoblació més elevada, però sí, gestiona una misèria. Vull dir, com que econòmicament no és viable i totes aquestes traves administratives que venen al darrere tampoc ho faciliten, fa que el bosc s'abandoni.
Parlem una mica del tema de contaminacions i tota la pesca. Aquests estudis que parlen de 46% d'aigües subterrànies contaminades per nitrits, no sé parlar avui, no, em trobo cada dues frases. Aquestes dades què signifiquen? Doncs que hem fet durant molts anys les coses malament. Vull dir, i ara sí que s'estan fent bé, però que va recuperar aquests aqüífers doncs és una cosa lenta i que costa i durarà anys, però hem portat molts anys, poder fa 20 anys que ja fem o 15 que es fan les coses ben fetes, que les regulacions cada cop són més exigents i penso que hi han de ser-hi en aquest sentit, però clar, fins llavors era carta blanca, per tant la gestió del purí era una cosa doncs, que era no s'hi donava un valor com s'hi dona ara, vull dir també el fet d'adobar amb adobs químics era molt més econòmic i per tant ningú donava valor a això i doncs em feia un mal ús, per dir d'una manera. A la Plana de Vic està en el top 15 mundial d'amoníac, a Osona, que és el costat del Lluçanès, és un punt negre europeu, diguem-ne. Perquè ens expliquis què vol dir fer-ho bé, no? Vosaltres teniu 300 truges més els garrins, deu ser que 600-900 porcs... 300 truges i depenent de les setmanes al voltant de 1.000 garrins. D'acord. Aquí diu 15-20 litres porc per dia de purins, més o menys. En el cas d'animals adults sí, no animals petits no. Vol dir que esteu produint, no sé, posem 9.000 litres al dia, 270 metres cúbics al mes, 300 metres cúbics al mes, una cosa així, més o menys? Jo estem gestionant 2.000 metres cúbics a l'any. Ok, d'acord, una mica menys del que jo deia. Com es gestiona això? Què feu? Què esteu obligats a fer i i com ho solucioneu? Doncs això és simplement que has de tenir nosaltres a nivell de com que som una zona vulnerable, en el sentit que la zona vulnerable vol dir que és doncs això, que hi ha els aqüífers contaminats, doncs nosaltres podem aplicar a les terres 170 quilos de nitrogen per hectàrea a l'any. Llavors això és una limitació que tenim per part a nivell dels governs, no? Llavors nosaltres necessitem tenir a les terres per poder tirar aquests purins en aquest cas, no? Que el purí al final és un adob que és fantàstic, no? Per cultivar cereals o farratges o el que sigui, però sí que s'ha de fer amb mesura i en el moment adequat, no? No ens serveix res de tirar un purí quan hi ha el blat espigat, vull dir, això és com donar-li de menjar al final, tu sembres, normalment abans de sembrar fas una passada per un adob de cobertura que en diem nosaltres, i llavors quan de cara a la primavera, quan el que és la plantació és més exigent a nivell nutricional, doncs acabes de fer aquest adobat perquè tingui les millors condicions per poder créixer. Vol dir que vosaltres teniu qualsevol ramader per tenir una granja necessita tenir unes terres per poder aplicar els purins. Exacte, això és el que vull dir. Sí. Però després no el traieu a fora, diguem-ne. En el meu cas no. Però hi ha gent que sí que ho fa. En el meu cas no, perquè tenim la sort que a casa tenim una finca que és prou gran per poder tirar aquestes... Per fer 2.000... No pensis, necessitem per la granja dels porcs, en aquest cas, unes 25 hectàrees, vull dir, tampoc és... Què cultiveu? Farratges principalment, perquè a part de porcs també tenim vaques brunes dels Pirineus i llavors també tenim una petita part de cereals que, com he dit abans, ens agrada complicar-nos la vida, que són blats antics, el qual després fem farina i venem als forns i... A veure, explica'm això, què vol dir blats antics? Blats antics són blats que es van deixar de cultivar als anys 60 degut a la revolució verda, no? Que són blats que no s'han millorat, que no s'han millorat, que no són varietats de tota la vida, varietats que teníem al territori durant dècades o centenaris, diguem-ne, i són blats, que no s'han millorat, per tant, són blats que no porten tant gluten i que són més saludables per la gent. Està molt interessat en això perquè ara fa pa. Però tu estàs parlant de diversificació econòmica, llavors sí. Tu creus que això és el que fa falta o cap on ha d'anar aquest sector?
Sí, bueno, al final la diversificació el que fa és que quan tenim una crisi doncs puguem ser més resistents a aquesta crisi, no? Doncs jo penso que som resilients, no? Al final, o estem tan aferrats al territori, doncs el que volem és continuar vivint doncs, del que fem. Jo sempre, amb alguna altra entrevista que he tingut, sempre he dit que el meu objectiu és poder-me jubilar de pagès. Per I els teus germans? Els meus germans no estan vinculats, s'ajuden, però no estan treballant a casa. No tenen la vocació, diguem-ne. Segurament no. O sigui, al final és una cosa que jo hi he nascut, per dir-ho d'una manera, vull dir, els meus primers records són al mig de les vaques, amb el meu avi, vull dir, és una cosa que no es pot, no sé, hi neixes, no es pot crear o no es pot buscar o al final és una forma de viure, no? Per dir d'una manera. Què t'agrada d'aquesta forma de viure? Doncs està, bueno, primer que és el que he viscut sempre, no? M'estimo casa meva com res, vull dir, no sé, és un fill, un pare, no sé, ho és tot, no? I bueno, no sé, produir aliments pels altres i fer coses pels altres sempre és bonic, no? Ara que parlaves... És que vull tornar a la farina, si no... Res, breument. Feu variants antigues de blat. La farina la feu vosaltres? Bueno, portem en aquest cas amb un molí i després... I aquesta farina la veneu a forns. Correcte. Que fan què? No, en aquest cas nosaltres fem blat forment, doncs fan pa de blat forment. I aquests forns on són? Aquests forns, principalment al Lluçanès, a cada poble hi ha un forn o dos, i a la gran majoria de pobles, aquesta farina, quin resultat produeix? És a dir, què fa que sigui diferent el pa fet amb aquesta farina que amb una farina, diguem-ne, de blats contemporanis? Doncs és un pa que l'endemà te'l pots menjar amb pa amb tomàquet tranquil·lament, per exemple, no com una baguet de batzinera que al cap de 2 hores ja és una barra que et faries mal si te'l fotés un cop al cap, no? I és una farina doncs, que és molt més aromàtica, té un gust molt diferent, bueno, la gent gran, hòstia, pa d'abans. És molt proteica, entenc? Té molta proteïna, aquesta farina, diries? No especialment? No especialment. Okay. El que és això, és baix en gluten, és molt més assimilable per nosaltres, no? Llavors és el de tota la vida, podríem dir, no sé. Sí. I en feu molta? O sigui, és una cosa important de la vostra producció? És un negoci bastant petit, pues això que et deia, no? Que ens agrada complicar-nos la vida, no? Per tant, Però si fos el cas, ho podríeu potenciar? És escalable o...? Podem invertir en aquesta farina? Podem fer pans? Sí, que és escalable. De fet, podríem produir molt més del que estem produint, no? Vull dir, és una cosa que és relativament fàcil, no? Sembrar i produir cereal. Per tant, fins ara tampoc hi hem apostat perquè en el cas dels porcs i amb el tema de les vaques doncs ens ha anat bé i és com que hem de fer rotació de cultius, doncs és una manera doncs, d'evitar la química, per exemple, perquè és un blat que no necessita cap tipus de tractament, és un blat que fa... quan està espigat pot arribar a fer 2 metres, per tant no necessites tirar cap tipus d'herbicida perquè el mateix blat afoga les males herbes. Bueno, és una cosa que creiem que és... Aquest cercle és que si tot ho fas, una cosa cuida l'altra. Correcte, sí. Has parlat del territori, no? Dius que us ho estimeu, se't posen els ulls brillants, vull dir, clarament és una cosa que la portes a dins, vull dir que ets la terra, tu no ets de la terra, ets la terra. Podríem dir que no sóc jo, suposo que algun dia potser seré el propietari de casa meva. No és que jo seré el propietari, sinó que casa meva és la meva. És la teva propietària. Clar, tu parlaves ara dels teus germans. Jo et volia preguntar per l'equilibri territorial d'aquest model econòmic. O sigui, ells dius que no es queden a viure amb vosaltres o viuen a prop, marxen? No, en aquest cas són més joves que jo, estan vivint a casa, per tant, hi col·laboren, vull dir... No sé, a mi m'agradaria que en un futur si volguessin es podessin quedar, no? I que poguéssim, al final, sempre dic com més serem més riurem. O sigui, permet una forma de família àmplia. Sí, no sé, en el cas del meu germà potser a casa, com que jo ja hi era van dir, ho veien gaire acabar tot això, van pensar, tu estudia una altra cosa i sempre hi seràs. Van diversificar. Sempre seràs a temps de tornar, no? O a quedar-te, diguem-ne. Però bueno, això ja és decisió seva.
I aleshores el Lluçanès és un lloc bastant particular, entre Osona i el Berguedà. Quants habitants té? 5.000? Uns 8.000 i pico, sí. Mira, he fet curt. Forma part del corredor porcí, diguem-ne, de l'eix transversal. Tu dius que els teus primers records són entre vaques, vol dir que has crescut en paral·lel al creixement d'aquest sector. Has vist canviar la comarca? Sí, en part sí. Vull dir, jo quasi bé no ho recordo, però de la carretera de casa doncs hi ha 10 quilòmetres fins a Oristà. Fa 30 anys hi devien haver-hi, no sé, 6 o 7 empreses o pagesos que es guanyaven la vida. Ara som els únics. I què ha passat amb aquestes granges? Doncs que la gent s'ha fet gran, s'ha jubilat, no han tingut continuïtat pel que sigui, alguns altres doncs, eren masovers i els han fet fora i ja està, vull dir, és la tònica general que té el sector, no? Que hi ha poca gent que es vulgui dedicar a això. L'altre gran debat al voltant del sector del porc és la immigració. És fins a quin punt aquest sector viu o en part necessita la importació o un tipus de mà d'obra que només és disponible si és gent disposada a cobrar 16, 17, 18.000 euros l'any amb unes condicions molt paupèrrimes. Vosaltres teniu empleats? No. Però podria haver-ne tingut, no? No en tenim perquè som una producció familiar, som 3 que treballem a l'empresa, per tant... Però aquest és un model que tu veus en les explotacions porcines del país? El que és les explotacions porcines d'immigració n'hi ha, però n'hi ha poca, jo crec. Vull dir, on hi ha el potencial d'immigració que treballa al sector doncs són en sales d'esfer, escorxadors, transportistes en alguns casos, és on hi ha el gran volum, diguem-ne. Sobretot amb temes doncs, que no agraden a la gent, no? Sales d'esfer i escorxadors, que potser són feines més precàries. I diries que això es fa visible socialment, culturalment, a les escoles, als centres sanitaris, és a dir, hi ha hagut l'aparició d'una immigració relacionada amb el sector secundari al voltant del sector del porc, diguem-ne. Sí, clar, al final s'han generat llocs de treball, hi ha hagut demanda de llocs de treballs, i aquesta gent, doncs, saben quan hi ha feina a algun lloc, doncs hi van i treballen. Ha generat una reacció en contra, això? Veiem, per exemple, si mirem resultats electorals, sí que veiem que en el cinturó del porc, on l'eix del porc, hi ha un creixement clar d'opcions polítiques com l'Aliança Catalana, que són molt anti-immigració, sobretot molt anti una determinada immigració. Creus que hi ha hagut detectes un rebuig gran a aquesta onada? Sí. El Bàndol Lluçanès no, però que és el Bàndol de Vic, sí. Hi ha molta immigració, i això sí, ha provocat doncs, saturar serveis, que hi hagi hagut aquest auge doncs, d'aquests pensaments o de la gent pensi més cap a la dreta, per entendre'ns, i de fet és d'on ha sortit, no? En aquest cas el que deies abans, no? Aquest partit polític. Per tant, sí, és és el que dèiem abans, la setmana passada sortia l'alcalde de Vic fent un discurs doncs, que deia que eren 50.000 habitants, tant que han treballat l'Ajuntament de Vic per poder aconseguir ser 50.000 habitants, però estan queixant doncs, que tenen els serveis saturats i que necessiten doncs, ajuda, no? Quan ells mateixos potser han creat també una mica el problema. Per tant, és evident que si volem generar llocs de treball precaris que són mal pagats, doncs la gent d'aquí no està disposada doncs, a ser-ne partícip. Si no tenim ningú aquí que vulgui treballar en aquests espais, doncs requereix gent de fora. Llavors és... Creus que hi ha marge per fer una transformació del sector, de manera que aquestes grans explotadores que viuen d'aquest tipus de feines, no? No siguin tan viables i en canvi les explotacions com la vostra doncs, tinguin més recorregut, encara que això pugui suposar doncs, potser un increment del preu de la carn o un altre tipus de consum al voltant de la carn o potser una reducció de les exportacions, no ho sé. Creus que existeix un model en el que no sigui l'empobriment que pugui fer aquest sector més sostenible, més humà, més equilibrat? No sé, jo ho veig un sector bastant podrit en aquest sentit.
Vull dir, costarà molt revertir tot això. Vull dir, és molt complex i és això que deia abans, no? Si creem llocs de treball precaris, doncs fa que tinguem aquest tipus de no sé si seria problemes, però... De vides, sí, les vides al voltant de la precarietat. Exacte. Vull dir, com també genera el turisme, no? Al final, que potser és un model econòmic bastant similar. Sí, a mi la meva gran incògnita sobre això, no? Que és que si tu vius en la plana de Vic i has vist, com tu estàs dient, no? Que en els darrers anys hi ha hagut un creixement clarament d'aquest sector, que genera un tipus de llocs de feina, que clarament la gent que hi viu coneix que aquestes feines no les vol fer ningú i que si et toca fer-les vol dir que estàs a baix de tot de l'escala, diguem-ne. I per tant, tota la retòrica sobre que la immigració no ve a treballar o que la immigració ve a cobrar les ajudes o coses d'aquestes, ho tens davant dels ulls, que el que ha passat no és això, que el que ha passat és, hi pot haver casos puntuals de gent com a tot arreu, però en general el que es veu és el que tu deies, quan en sumes que hi ha feina a un lloc, vas a fer-la costi el que costi, no? I aleshores, aquesta correlació entre aquests espais econòmics i el creixement de determinats discursos polítics és el que a mi em genera un gran desassossec pel país, diguem-ne, no? Perquè tu pots dir, no volem aquest model econòmic perquè genera molts problemes, econòmics, socials, culturals, el que vulguis. Tothom té dret a pensar quin país vol i la demografia és part d'això, no? Però entre això i demonitzar l'individu que està a l'escorxador, aquí hi ha una distància molt gran que hauríem de poder fer discursos i dir coses i mirar-nos als ulls els uns als altres i dir-nos això no és el que està passant, no? Tu mateix ho has dit, no? El que està passant és una qüestió de model, no una qüestió dels individus concrets. No? Correcte, sí. Tu creus que les propostes de solució han de venir de l'administració i de fer un canvi de model econòmic i d'idea de país de fons? O creus que també aquestes grans empreses poden jugar algun paper, potser ara a partir d'aquesta crisi, o pensar... Creus que poden tenir algun incentiu per reformular? Aquestes grans empreses l'únic incentiu que poden tenir és que qui compri els seus productes doncs els exigeixi que compleixin o que tinguin uns codis més ètics, no? Per exemple. Per tant, jo penso que és difícil en aquest sentit. Si l'administració no hi fica mà, serà una cosa difícil de revertir en aquest sentit. Però creus que aquesta crisi pot ser un revés? Que els hagi de fer pensar com reformular això o seguiran endavant? No crec que... No, perquè al final aquesta crisi encara potser amb el tema de la immigració no serà tan... continuarà igual, perquè al final aquestes empreses continuen treballant. Sí que actualment ara està podríem dir que sobra un 15% del porc que hi ha a nivell nacional, però com que sobra un 15% del porc, això s'estructurarà, sí que s'eliminaran llocs de treball, hi haurà petits pagesos que hauran de plegar perquè no podran superar aquesta crisi, però els llocs de treball precaris hi continuaran sent. Per tant, si l'administració no posa topalls o mà en aquest sentit, doncs jo penso que el problema hi continuarà sent. Oriol, si poguessis canviar una cosa, si tinguessis poder durant 5 minuts per canviar una cosa del sector, quina cosa seria? El neoliberalisme. Això no és una cosa. Això és una paraula. Això són moltes coses. Una cosa petita, una cosa concreta que diguis, trauria aquesta regulació o afegiria aquesta regulació o prohibiria això o permetria això altre. Ficaria topalls de producció, topalls de beneficis a nivells econòmics o topalls de facturació, no sé, topalls, perquè no pot ser que cada cop les empreses siguin més grosses i cada cop tinguin més tros del pastís amb tot això, tot el que comporta, no? Tot això. La llotja del porc ens l'hem d'imaginar com una sala tancada amb uns senyors amb uns cigars molt grans negociant els preus d'una manera... No sé, jo no hi he sent mai, però una mica potser sí, no tothom. Vull dir, ja els convidarem, Hi ha pagesos, també, a la llotja. Per això anava a dir. Anirem passant per tots els estrats perquè ens ho expliquin bé. Però hem volgut començar per tu, Oriol. Moltes gràcies per venir. Això és Ensems, el podcast de l'Hora, que és el partit polític que ens alliberarà dels espanyols i descastellanitzarà Catalunya. Subscriviu-vos al canal, feu-vos militants, doneu-vos tots els nostres estalvis, els vostres, vull dir, i feu-vos tot, fem la revolució junts.
dos. Mariona, gràcies per ser aquí amb nosaltres. Oriol, un cop més, gràcies per venir al nostre podcast i molta sort, segur que superareu aquesta crisi. Gràcies a vosaltres.